Aquesta és una aposta que va començar inicialment Olot, es diu Olot per dos, però que cada vegada té un abast més comarcal. Entenem Olot i la Garrotxa des d'un punt de turístic doncs, com un tot, i per tant cada vegada doncs, són més els restaurants i també les activitats i els allotjaments de la comarca que se sumen en aquesta iniciativa. En aquest sentit, Olot hem volgut ser des del primer moment generosos de convidar a altres establiments d'altres territoris, d'altres pobles, perquè ens sembla que això suma, això ens ajuda a que pugui venir més gent i ampliar l'oferta, i per tant doncs, té una visió, tot i que segueix amb el nom Olot per dos i qui impulsa la campanya doncs, és l'Ajuntament, doncs sí que cada vegada hi ha més participació a nivell de comarca. És una edició que compta amb 40 allotjaments, amb una quarantena de restaurants i bars, i també a més de 60 comerços del centre de la ciutat, a part també que sabeu com l'any passat que s'hi suma el gremi de perruquers i també alguns pàrquings. Una proposta que també incorpora moltes activitats de lleure, des de passejades en bicicleta, visites guiades als museus, aquest any visita guiades també a la Casa Solà Morales, també s'hi afegeixen els cinemes, que també se sumen a la iniciativa, i continuem amb unes propostes musicals, tant el dissabte com el diumenge. El dissabte continuem amb el fil musical, que ens organitza el Mini, amb 8 concerts al centre de la ciutat, repartits en diferents places i en diferents carrers. I el diumenge, que és un dia on els comerços podran tenir obert, i per tant la proposta comercial serà del dissabte, tot el dissabte i el diumenge al matí. El diumenge al matí ho reforcem amb un concert, en aquest cas, un concert a la plaça Major a les 12 d'un grup històric, dels que som ja dels 40 ens en recordem molt, que és el Lax & Busto, però que fan una proposta dedicada a les famílies i als nens. Es diu el concert Lax & Chicks, i és una oferta musical pensada per gaudir nens i pares, i aquesta és la proposta que es faria el diumenge al matí a la plaça Major. El segon aspecte que m'agradaria destacar a mi és la qualitat de l'oferta que es presenta. Aquesta va ser una aposta que es va fer des del primer moment des de tots els gremis, de plantejar, no plantejar l'Olot per dos com unes rebaixes, com unes ofertes, sinó assegurar que tota la proposta gastronòmica, de comerç, d'activitats, es basi molt en la mateixa proposta que pot trobar un visitant o una persona d'Olot o de la Garrotxa durant l'any. Aquest any l'Associació Estalatge de la Garrotxa organitza en col·laboració amb l'Ajuntament d'Olot, com no pot ser d'una altra manera, el que en diguem un concurs especial perquè es convidarà a 10 parelles de besons idèntics, a vindre i a gaudir i a participar de l'Olot per dos. Com ho gaudiran? Pues serà una nit d'allotjament per ells i una invitació per acompanyant, tenint en compte que potser aquests seran i poden ser a partir de 5 anys i també besons de fora de la comarca de la Garrotxa, de tot el país però fora de la comarca de la Garrotxa, i que si són menors vindran acompanyats amb els seus pares, amb el qual vindran a gaudir d'una nit d'allotjament, un sopar en un restaurant de la ciutat d'Olot, l'Ajuntament també serà de la ciutat d'Olot, i a l'esmorzar del dia següent del diumenge. És una manera que del doble han buscat aquesta fórmula, la veritat és que és una fórmula que estarem encantats també perquè ens puguin acompanyar fins a aquestes 10 parelles, com indiquem, i que, en definitiva, a les bases del concurs es posarà la web, aquesta web d'Olot per dos, que ja es podran veure tots els menús, tots els aliments que participen, i també aquestes bases que concurs. Fonamentalment, en aquest sentit, el que sí que enteníem era que tant per lo que és el doble de la campanya, també perquè s'adreça a un turisme familiar. El turisme familiar és un dels eixos del nostre turisme de la ciutat d'Olot i la comarca, i enteníem que és una manera de poder donar difusió i visualització en aquesta opció, i que tanmateix estaran encantats que vinguin ells i els seus acompanyants a gaudir d'aquesta campanya.